Més formació en seguretat vial es tradueix en menys accidents de trànsit. El govern català i la indústria ho tenen clar. Per això Catalunya compta des d'avui amb l'Onda Institut de Seguretat. El cap de l'executiu català, José Montilla, ha presidit la inauguració d'aquest centre de referència internacional únic a Europa, dedicat en exclusiva a la formació de motoristes. Des d'aquest espai, el president de la Generalitat ha anunciat que l'estiu es tanca amb un 37,5% menys de motoristes morts a les carreteres catalanes. I des d'aquí vull demanar a tots els conductors i els responsables de trànsit que les bones dades d'aquest estiu no ens facin baixar ni un mil·límetre la guàrdia. És una bona dada, sobretot després de diverses temporades en les que els accidents de motos han estat un dels punts més negres del trànsit en el nostre país. Però no hem arribat al final de la cursa. La formació és, sense cap mena de dubte, una de les millors eines per recórrer el camí que encara ens queda per fer. En aquest sentit, el president ha destacat la inversió del govern en la millora de les infraestructures i les mesures de seguretat. D'altra banda, el president de la Generalitat ha refermat el compromís del govern en la indústria i el sector de la motocicleta i ha recordat que Catalunya continua sent una plataforma industrial de primer nivell. Projectes com aquest, ha dit, confirmen la influència i els beneficis socials de la responsabilitat corporativa. El centre té una superfície de 25.000 metres quadrats, des d'on s'impartiran cursos de conducció per a nens, joves i adults.